Heu sentit a parlar del Pla Local de Joventut? La veritat és que no. Què és això? És un document on l'Ajuntament recull i es compromet a fer un munt de coses per nosaltres, els joves, entre el 2020 i el 2025. Ah, no en tenia ni idea. Doncs ja fa un any que està en marxa i han començat a fer un munt de coses. Ala, vinga, va. A més, segur que no fan res que ens interessi. Que no, que està previst fer de tot. Ajudes per estudiar i trobar feina, activitats de lleure, creació artística... En total hi ha més de 100 en més de 4 anys. Ostres, i saps alguna cosa més? D'acord, aquí tens uns exemples, mira. Gràcies a l'aula d'estudi he tingut l'oportunitat de treballar a la vegada que estudiava. He pogut estalviar per viatjar, pagar-me el carnet i treure'm la carrera. A més de poder reparar-me els exàmens en un bon ambient d'estudi. Doncs gràcies a la borsa de treball a Can Carletes he pogut accedir a un treball impartint classes de rapes i així tinc uns diners extras. Des de Can Carletes gestionem la borsa de cangurs i rapars. La Ana, la referente de ocupación, me ayudó a hacer el currículum y gracias a ella he conseguido varias entrevistas y algún trabajo. Vaig realitzar el curs de primers auxilis i el de monitora de lleure i aquesta experiència em va donar més autonomia i seguretat a mi mateixa per afrontar els reptes del dia a dia a l'escola, ja que soc mestra i gràcies a aquests cursos vaig poder guanyar més confiança per treballar amb els infants. Vinimos a probar calistenia a principios de abril en el cursillo. Aprendimos nuevos ejercicios y técnicas con los que mejoraron nuestras características físicas. Ahora estamos muy motivados y llevamos haciendo calistenia muchos meses por nuestra cuenta. Soc membre dels Joves Creadors de Santa Coloma de Cervelló i això m'ha donat l'oportunitat de fer exposicions i donar a conèixer la meva obra. Us convido a que participeu en el taller de Totebags. Des que vam posar les noves instal·lacions a Can Carletes, venim més sovint. Hola, som la Marta i l'Estela, les educadores del nou projecte de Medi Obert. I què vol dir això, us preguntareu? Doncs que a partir d'ara ens trobareu pels carrers, preparades per crear activitats d'oci amb vosaltres. Ens veiem aviat! Doncs ens va agradar molt aquesta activitat perquè vam poder plasmar la nostra creativitat i a més donar més visibilitat a una data tan important com aquesta, el 8M. Des de l'associació vam demanar un espai per poder-nos reunir i teníem aquest mòdul a Can Carletes. The Som-hi Nights és una idea que va sorgir al taller de participació que va fer l'equip de joventut a l'institut. Gràcies a les Som-hi Nights podem organitzar el torneig de futbol sala. Què us ha semblat? Molt bé, però tot això qui ho ha decidit? Nosaltres mateixos, els joves entre 14 i 29 anys. Vam fer uns grups i vam passar unes enquestes, vam participar més de 150, entre joves, persones del poble i tècnics. Ostres, que guai! I què vau fer? Entre tots vam pensar què necessitàvem els joves. Era com fer una fotografia de tot el que ens feia falta, enteneu? Ostres, jo m'imaginava que això ho feia una persona des d'un despatx, no els joves com nosaltres. Doncs t'equivoques. Ens toca als joves mirar que tot el que es va pensar es faci, i si no, demanar explicacions. Ah, i a més, mira que es faci bé, perquè sempre es pot millorar. I què hem de fer per participar? Molt fàcil. Seguir l'Instagram de Can Carletes, que aviat anunciaran el dia de l'assemblea, i pot anar tothom.